La serralada que tenim aquí davant. Les muntanyes de l'Albera són el darrer lloc de Catalunya on hi sobreviuen tortugues autòctones en llibertat. Que de fet seria des del Coll del llibertat. Portús, on hi ha la Jonquera, que és allà, La conservació de l'espècie serà possible si es respecta l'entorn natural que els ha permès mantenir-se fins i ara. arribaria fins al mar. Doncs bé, La tota aquesta tortuga serra mediterrània només és podrà l'últim salvar-se lloc si d'aquí prenem la península, consciència ja que us dic, està en perill on es poden d'extinció trobar i treballem tortugues perquè mediterrànies continuï que entre visquin nosaltres. de forma natural, és a dir, en llibertat. El Centre de Reproducció de Tortugues de l'Albera es va crear amb l'ànim de salvaguardar la tortuga mediterrània, que és una espècie autòctona de Catalunya, perquè la darrera població es troba a la Serra de l'Albera. És una espècie en perill d'extinció, llavors a partir de la cria en captivitat intentar recuperar la població salvatge. Llavors, a partir d'exemplars provinents de captivitat, de gent que els tenia a casa seva, s'intenta fer-los criar en aquest espai i les cries, un cop assoleixen unes mides i un tamany determinat, són alliberades altra vegada al seu medi. Doncs ara esteu en el centre de cria de tortugues de l'Albera. Ara irem a veure les instal·lacions on es troben les tortugues, on es reprodueixen, i explicarem una mica tot el seu cicle que fan de cria, el cicle anual, etc. Les escoles tenen l'oportunitat d'observar les tortugues seguint un itinerari que ha estat dissenyat especialment per veure tot el cicle reproductiu. L'espai que les acull té les mateixes característiques que l'hàbitat de les tortugues i permet observar com s'alimenten i els seus costums. Les postes es senyalitzen i es controlen per fer-ne el seguiment. Aquesta és la tortuga de rierol, és una altra espècie autòctona que tenim aquí a l'Albera. És una tortuga aquàtica, ja veieu que és molt diferent de la de terra, el color varia força, s'assembla més a una pedra de dins d'una riera que no pas una altra cosa. Això és perquè pugui passar desapercebuda. Un cop passar dins l'aigua és molt difícil de veure-la. La seva alimentació és molt diferent també de la de terra. La de terra heu vist que són herbívores, vegetarianes. Aquesta sí, s'alimenta d'insectes, de petits amfibis, de cargols, etc. Petits animalets. Ara repartirem un quadernet de treball, tornarem a entrar dintre, i sobre tot el que heu vist i us heu fixat, contestarem una sèrie de preguntes. Els alumnes que visiten el centre consoliden el que han après amb un quadern de treball que els orienta en les seves observacions. El quadern de treball permet als joves naturalistes iniciar-se en el camp de l'observació científica. Els objectius del centre serien dos. Per una banda, la cria de les tortugues, per l'altra, la qüestió d'educació ambiental. El centre està obert a totes les visites, des de particulars, grups, escoles. Llavors, especialment les escoles, es fa un treball de sensibilització de la mainada. A la tortuga mediterrània li ha sortit un perillós adversari de la seva pròpia espècie, la tortuga de Florida. Mireu, aquesta és la tortuga de Florida. Aquesta no és d'aquí. I és la gran competidora, o sigui, la que fa la competència a les nostres tortugues de rierol. Què passa amb aquesta tortuga? Que aquesta tortuga creix molt més de pressa que les altres i és més voraç, és més depredadora. La longitud li mirem de la closca, amb el cap i les potes amagades. Per tant, li fem posar el cap i les potes a dins i mirem què medeix. S'ha de mirar per aquí, aquesta ratlla. Per tant, fa 17 centímetres. I la tercera part, que seria la de tallers, llavors és una mica de manipulació de la tortuga, veure la seva estructura interna, la seva closca, de què està formada, inclús el seu pes, les seves mides, etc. És un termòmetre? Mal, no, home, no, que et fa mal a tu un termòmetre. I farem plegar un cicle pota. I com que aquest termòmetre ja puja ràpid... 28 graus. La temperatura de fora, la temperatura ambient no és 28 graus, és molt menor. El que passa que l'estall al sol, amb la closca, ha anat rebent escalfor i el seu cos ha anat agafant molta més temperatura. Hem estat a punt d'assistir a la desaparició de la tortuga mediterrània. Projectes com el de la Serra de l'Albera ho han impedit. Però tots som part de la natura.
La protecció de la biodiversitat és la protecció d'un patrimoni que hem heretat i que hem de cuidar i millorar. Que les tortugues recuperin el seu espai natural depèn de tots nosaltres.